parlarem de Thomas Alva Edison i Viola Henry. Segurament alguns de vosaltres ja haureu sentit el nom de Thomas Alva Edison, però heu sentit el nom de Viola Henry? Jo no conec a Viola Henry. Jo sí, però abans de parlar de Viola Henry, avui hem convidat una experta del Thomas Alva Edison. Ah, sí? I qui? Aquesta experta sóc jo, la teva companyera del programa. A més, el Marc de Quart i jo hem fet una investigació sobre Edison. Endavant, vídeo! Thomas Alva Edison va néixer l'11 de febrer de 1847 a Ohio, als Estats Units d'Amèrica. Era el fill de Samuel Ogden Edison Jr. i de Nancy Matthews Elliot. La seva família provenia d'Amsterdam i es va establir a Nova Jersey. El seu avi, John Edison, va lluitar contra els nord-americans durant la Guerra de la Independència. I quan aquesta va acabar i els Estats Units van guanyar, tota la família va marxar a viure a Nova Escòcia. Després van viure a Canadà. Quan es va iniciar un conflicte a Canadà, Samuel Edison va lluitar en contra de Canadà i per aquest motiu van haver de marxar d'allà a viure als Estats Units. L'any 1840, Samuel Edison establí una petita fusteria a Ohio. Abans de traslladar-se allà, la seva dona, Nancy, havia tingut 4 fills. Més endavant va tenir 3 fills més. 3 dels primers fills van morir entre 1840 i 1850. L'11 de febrer de 1847, Nancy va tenir el seu 7è fill, Thomas Alva, que va néixer quan els seus germans tenien 14, 16 i 18 anys. L'any 1855, Edison comença a anar a l'escola. Després de 3 mesos, torna a casa plorant, perquè el mestre li havia dit que no servia per estudiar. Va continuar estudiant a casa amb la seva mare. L'any 1859 comença a vendre diaris, verdures, mantega i mores en un tren matutí. A Detroit el tren feia una parada de 6 hores. Edison les aprofitava per anar al saló de lectura de l'Associació de Joves. Allà començava a llegir el primer llibre que trobava a la prestatgeria inferior i seguia per ordre fins a acabar la prestatgeria. Edison va començar a provar diferents experiments basant-se en els llibres de ciència. Utilitzava un vagó buit com a laboratori i després va crear una petita impremta. Edison tirava 400 exemplars del gran Trunk Herald a la setmana. Després de salvar a un nen de morir en les vies del tren, l'agraït pare del nen, J.U. McKenzie, telegrafista de l'estació, li ensenya telegrafia. Degut a aquest accident, Edison es va quedar sord. Als 16 anys va obtenir el seu primer lloc de treball com a telegrafista a Port Huron quan J.U. McKenzie deixa el treball per marxar al cos militar de telegrafistes. A final de 1863, Edison, amb el suport de J.U. McKenzie, sol·licita una feina com a telegrafista de ferrocarril del Grand Trunk. No dura molt en aquesta feina perquè no va transmetre els senyals per aturar un tren de càrrega. Va fugir a Sàrnia i torna a Port Huron. A començaments de 1864, Edison troba feina en el ferrocarril d'Adrian, al sud de Detroit. Va ser acomiadat per desobeir les ordres. Al febrer de 1865, Edison es trasllada a Cincinnati, una vegada més aconseguir treball al Western Union, on aconseguí el títol d'operador de primera classe. Edison idea una eina molt simple per comptar de manera mecànica els vots l'any 1868. Es podia col·locar a la taula de cada representant. Tenia dos botons, un pel vot a favor i un altre en contra. Per trametre la patent, Edison contracta a l'advocat Carroll D. Briggs. L'invent no va ser acceptat pel comitè del Congrés de Washington perquè deien que podia afavorir el frau.
L'any 1869, a Nova York, aconseguí una feina després d'arreglar una greu averia en l'indicador telegràfic que assenyalava els preus de l'or a la bossa. Treballa a la companyia telegràfica Western Union, encara que poc després s'independitza. A final de 1871 es va casar amb Mary Stillwell. Més endavant, després de la mort de Mary, Edison es tornaria a casar. Als 29 anys, compra un gran terreny a Menlo Park, prop de Nova York, i construeix un nou taller i una residència per a la seva família. L'any 1880 s'associa amb J.P. Morgan per fundar la General Electric. A partir d'aquest moment comença a realitzar molts invents, alguns dels quals coneixereu en el proper vídeo. Va morir el 18 d'octubre de 1931 a West Orange, Nova Jersey. Com a homenatge pòstum, va ser apagats els llums de diverses ciutats durant un minut. Estats Units se'l considera un dels més importants inventors del segle XX, a més de 1.000 patents. Bé, ara segur que a tots ens ha quedat molt clar qui era Thomas Alva Edison. Sí, però jo no sé encara què va fer. No passa res, amic meu. Tenim un altre vídeo preparat que ens explica el que va fer. Genial, vinga, posem el vídeo. Thomas Alva Edison va ser un empresari i important inventor nord-americà que patenta més de 1.000 invents. Quan era un adult creava un invent cada 15 dies i va contribuir molt a la tecnologia, les indústries elèctriques, un sistema telefònic viable, el fonògraf, les pel·lícules. Edison perfecciona el telègraf automàtic, inventa un aparell per transmetre els valors de la borsa, col·labora en la construcció de la primera màquina d'escriure. Gràcies a ell, el telèfon va ser més pràctic, ja que ell va idear el micròfon de carbó que millora l'aparell. L'any 1877 realitza un dels seus invents més importants, el fonògraf. Tot i que el considerem l'inventor de la bombeta incandescent, aquest invent només fou perfeccionat per ell, que va aconseguir un filament de bambú carbonat que no es fonia. El 21 d'octubre de 1879 aconseguí que la seva primera bombeta es mantingués encesa durant 48 hores. En l'àmbit científic, descobrí l'efecte Edison, l'any 1883, que consistia en el pas de l'electricitat des d'un filament a una placa metàl·lica dins d'un globus de llum incandescent. Establia amb aquest invent els fonaments de la vàlvula de la ràdio i de l'electrònica. Les aportacions al món del cinema també van ser molt importants. L'any 1889 comercialitza la pel·lícula en cel·luloide de format 35 mm i crea les perforacions laterals que tenen aquest tipus de pel·lícula. L'any 1894 els kinetoscopis d'Edison arriben a França. Dos anys després presenta el Vitascopi a Nova York, intentant-se provar el cinematògraf dels germans Lumière. La vida d'Edison i els seus invents formen part del capítol dels Simpson, el mag d'Evergreen Terra. Si voleu saber més coses d'Edison, podeu consultar els enllaços del blog o buscar informació a la biblioteca. Ara sí que ja ho sé tot d'Edison. Que content que estic! Que bé, Pol! Però encara ens falta explicar qui era i què va fer viure Henry. Tens raó, experta. Vinga, que també vull saber qui era viure Henry. Jo també, endavant vídeo! Viola Henry va néixer a Memphis, Tennessee, l'11 de febrer de 1887 i va ser una inventora nord-americana. Va crear prop de 110 invents i va obtenir 49 patents. Viola Henry era considerada la senyora Edison, durant que tenia una important carrera com a inventora com Edison. Viola era la filla de Walter i Viola Henry.
Els seus avantpassats van tenir molta influència política a Carolina del Nord. Durant la seva època d'estudiant va començar a crear els seus primers invents. L'any 1924 es trasllada a Nova York, on va fundar dues companyies. Va treballar com a inventora per la Nicholas Making Works entre els anys 1939 i 1955. Alhora assessorava a diferents companyies i creava diferents aparells que van tenir molt d'èxit. Sempre va viure en hotels de Nova York i va formar part de diferents societats científiques. Sembla ser que mai es va casar. Viola Henry va morir l'any 1973. Que bé ho ha fet la Natàlia, veritat? Sí, a mi m'ha agradat molt. Doncs que bé, Ariadna, perquè tenim un altre vídeo fet per la Natàlia que ens explica què va fer Viola Henry. Entre els molts invents que va fer Viola Henry destaquem el congelador de gelat al buit l'any 1912, el paraigües amb diferents cobertes de teles de colors l'any 1924, les esponges plenes de sabó per a nens durant l'any 1929. L'any 1932, la crotografia, una màquina d'escriure manual que feia quatre còpies d'un mateix document. L'any 1935 crea la nina Miss Illusion, que tenia ulls que podien canviar de color i s'obrien i es tancaven. L'any 1940, la primera màquina de cosir sense bobina. L'any 2006, Viola Henry va començar a formar part del Saló de la Fama dels Inventors Nacionals d'Amèrica. Si voleu saber més sobre Viola Henry, consulteu els enllaços que hi ha al blog. Genial, ara segur que a tots ens ha quedat ben clar qui eren i què va fer Thomas Edison i Viola Henry. Espero que sí, perquè no podem explicar res més. És hora d'acabar el programa. Sí, Pol, tens raó. Doncs fins al pròxim programa. Adéu. Adéu.